Com a preàmbul a l'exposició, aixequem el teló amb aquest teatrí que està fet a mà per Ricard Lamont de Grignon. Forma part d'una col·lecció d'una sèrie de 11 escenaris que el compositor va fer com a prova pilot del que després serien les seves obres escèniques. Com hem dit abans, l'exposició s'organitza en 5 àmbits. En cada àmbit parlem primerament del Joan i després del Ricard i els diferenciem en colors diferents. El primer àmbit està centrat en fer una radiografia de cadascun dels compositors, una petita introducció biogràfica. Com a transició entre el primer i el segon àmbit, tenim una petita cronologia comparativa de la trajectòria dels dos compositors. El segon àmbit se concentra en la música per a dansa i ballet de Joan i de Ricard Lamont de Grignon. En el cas de Joan ens concentrem més en l'obra sardanística i en el cas del Ricard en l'obra compositiva per a ballet.